Hola, Pani, com estàs? Esperem que tot et vagi molt bé. Ara farà un any vam passejar amb carrossa pels carrers de la teva ciutat. Te'n recordes? Aquest any no ens podrem veure a la cavalcada, com ja us deuen haver explicat. Però no heu de patir, perquè arribarem a totes les cases de tots els barris com ho hem fet sempre. Volem que sàpigues que estem molt orgullosos de tu, perquè tot i que ha estat un any molt especial, has fet bondat de la bona tant a casa com a l'escola. Sabem que durant aquest any has estat capaç de ser amable amb tothom i fer un somriure encara que les coses no et surtin sempre bé. I per això et volem felicitar. I ens agradaria demanar-te que col·laboris una miqueta més amb les feines de casa, que no es fan pas soles. Ja ho tenim gairebé tot preparats i ben aviat passarem per casa teva al barri del segle XX. Per tant, recorda anar a dormir d'hora i no t'oblidis de seguir fent bondat de la bona. Terrassa ens agrada molt. És una ciutat molt gran on hi viu molta gent diferent. Les ciutats més boniques del món són les que hi ha més nens de tot arreu. Esperem poder veure-us l'any que ve. Molt bones festes a tota la família. Petons reials.